Feia un any que en parlaven d'aquell somni, de l'homenatge que els volien dedicar a ell en Martirià Font i el també compositor Manel Saderra i Puigferrer. Per això, quan a les 3 de la tarda d'aquell dissabte de juliol en Martirià va sortir de casa seva, se sentia tan nerviós com encuriosit. Assolirien el repte? El compte enrere festiu va començar a les 4 de la tarda, amb els trabucaires del Tro Gros de Súria, que van convocar tots els banyolins a participar en la rotllana que havia d'envoltar l'estany. Però el sarau no sols es pressentia al centre de Banyoles, tota la ciutat n'anava plena. A Banyoles sempre se n'havia parlat d'envoltar l'estany amb una rotllana. A l'aplec de la sardana del 97, el Foment de Banyoles va repartir un fulletó en què assegurava que l'any següent la volien fer molt grossa. Al desembre es va concretar en el projecte Fem realitat un somni. L'Ajuntament de Banyoles va posar en contacte el Foment amb la Fundació Esclerosi Múltiple, que havia tingut la mateixa pensada en el marc de la seva campanya de conscienciació, el Mulla't. 176. Es va convocar gent d'arreu de Catalunya i fins i tot van venir dansaires de diferents punts d'Europa, com Anglaterra o Romania. Però com que nosaltres tenim l'autocar molt lluny, allà baix, llavors s'ha donat aquest número, veus, aquest, i heu de seguir tots. I s'anirem allà baix, al puesto que s'han de posar i a prop de l'autocar. Però ara ja. Que ja ve. Això és el parc de la Trana. Hola, soc Serra. Vinc a veure si em podria signar aquest llibre. Amb molt de gust, home. Aquell dia en Manel es va llevar a les 9 tocades. L'esperava una jornada intensa. Com sempre, va passar el matí escoltant música i llegint el diari, i va dinar d'hora, perquè l'havia de venir a buscar en Martirià. Molt bé, doncs. Vinga. Tornaria a casa 12 hores més tard, després del concert, a les 4 de la matinada. A les 3 havia sortit de l'aeròdrom de Sabadell un helicòpter amb destinació a l'estany de Banyoles. Anava dotat amb una càmera especial per a la presa d'imatges zenitals de l'estany i acompanyaven el pilot 2 reporters de sardana i un fotògraf. Es preveia volar entre 300 i 400 metres. La temperatura era de 31 graus i les condicions meteorològiques excel·lents. L'estany de Banyoles té un perímetre d'uns 7 quilòmetres. Envoltar-lo, tenint en compte que no es podia ballar a totes les zones a tocar de l'aigua, exigia almenys 7.000 persones. Aquest repte es va superar i de molt. L'Antoni Palomino també va voler ser-hi amb la seva filla i un amic. És membre de la Fundació contra l'Esclerosi Múltiple des que fa 7 anys li van diagnosticar la malaltia. Viu a Olot i és assessor fiscal. Participa activament en les campanyes del Mulla't i va ser una de les persones que, en el si de la Fundació, van tenir la idea d'envoltar l'estany. Per a ell, el somni tenia un significat especial. És difícil d'imaginar. És un desig de veure tot el llac ple de gent i que aquesta gent ha vingut moguda per una associació que té unes discapacitats, que no per això ens han hagut de tancar dintre de casa, sinó que hem sortit al carrer, hem demanat l'ajuda i que la gent respondrà i ens ajudarà a fer aquesta sardana de germanor per promocionar, per donar a conèixer les dificultats que tenim al nostre col·lectiu. Ràdio Banyoles va tenir un paper central en la logística tècnica que havia de fer possible el rècord. Els seus micròfons havien de difondre les sardanes que la cobla tocaria al mig de l'estany. Feia un mes que treballaven en un programa especial de 5 hores de durada per cobrir l'acte.
encantat. Bueno, però pensem que amb aquests encàrrecs que es feien per la festa... Bé, el programa comença a les 4 de la tarda, hi ha una tertúlia amb en Manel Saderra i Martirià Font, i a partir de les 5 es comença ja el que seria més una mica el compte enrere, que en diem nosaltres, no? Serà un programa conduït des d'aquí a l'estudi, i llavors jo iré donant pas a diferents connexions, a la unitat mòbil que està situada al Club Natació Banyoles, i llavors a diversos punts de l'estany on també hi farem connexions per respirar una mica l'ambient. Així tota l'estona, Llavors, si vigileu sobretot... La Gemma Busquets va compartir micròfon amb en Dani Bramont. Aquest any s'ha llicenciat en periodisme, però ja fa 4 anys que treballa a Ràdio Banyoles. L'experiència de conduir un programa especial en directe sempre és emocionant. Una mica el que passi aquí a les instal·lacions del club i esperant això que faci bon temps, que no plogui, que no falli la part tècnica, que és el més difícil, no? Perquè si comença a fallar això ja et poses tu nerviós, ja no saps què dir, què improvisar i comença una mica a fallar tot. Però esperem que no passi, que em fusta. A partir d'ara començaran aquí en aquest parc de la Draga un espectacle d'esbarts i danses. A 2:15 es comença a ballar la primera sardana, es tocarà una sardana de Manel i l'altra d'en Martirià Font. Llavors l'autocar us esperarà i quan acabi de ballar la sardana tornaran a pujar aquí i llavors marxaran. A partir de les 5 de la tarda, l'obra del Ballet Popular va convocar diferents esbarts de Catalunya a una gran trobada. Els esbarts van ballar 3 danses interpretades per la Cobla Cadaqués. Una de les coses que l'organització va haver de preveure va ser, esclar, la venda de transistors i piles, que van tenir un paper central en la ballada i que van garantir la sincronització de tots els dansaires. Es van vendre gairebé 1 miler de piles. Hi ha molta gent que s'han deixat les piles a casa, se'ls hi han agotat i els hi ha anat molt bé poder tenir les piles aquí. I a més és molt presumit, m'agrada perquè és presumit. Som al 113, en teoria a l'altra banda del llac a mà dreta. Hem d'anar amb l'autocar perquè com que tots els grups que hem vingut amb autocar ens desplacem a l'altra banda, perquè aquí es quedi la gent que va en cotxes i que té més problema per trobar la localització tan llunyana. L'associacionisme sardanista és un món de voluntariat. Només així va ser possible l'organització de l'acte. Hi van participar unes 300 persones, de les quals 250 eren voluntaris. També hi va assistir l'INCAVOL, l'Institut pel Voluntariat. Qui ha organitzat això ja són entitats de gent de voluntariat, des del món de la cultura fins a l'entitat de la Fundació Esclerosi Múltiple i el Foment de la Sardana. Llavors les altres associacions el que han fet és sumar-se, perquè aquí avui el que es necessita és molta gent, doncs com un acte més de les seves activitats han volgut participar avui aquí. Bàsicament els esforços s'han concentrat avui aquí, no? Però vaja, qui ha organitzat tot això precisament ha estat 2 entitats amb les quals hi participen molts voluntaris al llarg de l'any, no? Bé, hola, en aquests moments m'acaben de dir que ja hem superat les previsions de 50 persones per persona. Tenim la Rotllana ja tancada, anem per les 70 ja, doncs realment la gent està responent molt i els voluntaris van molt atrafegats i tenim superat tot el que nosaltres necessitàvem i d'això. Val, gràcies i vaig bé. L'estany es va dividir en 132 zones, cadascuna de les quals havien d'ocupar almenys una 50ena de dansaires. Cada zona estava marcada per uns globus que es van deixar anar al final de la ballada. L'impacte ecològic de la ballada al voltant de l'estany va ser pràcticament nul. Si us plau, es prega a tothom que comenci a venir cap aquí i posar-se en rotllana. En més d'un segle d'anar pel món, la principal de la Bisbal no havia tocat mai, esclar, al centre de l'estany. Una fantasia que es va fer realitat gràcies a la il·lusió i la capacitat d'afrontar reptes. Aquesta capacitat que tenim de l'utopia
que ens va portar a ser olímpics un dia quan poca gent ho creia i que ens ha portat ara a fer una cosa com aquestes que realment és espectacular o que ens portarà l'any vinent a fer una concentració de manaies que segurament que serà la més nombrosa de Catalunya. Ens vam fer de coses així, humilment, senzillament, perquè tenim gent a la base que treballa i durament, i de forma dura. Viatjar al pic de l'estiu és molt incòmode per als afectats d'esclerosi, però hi van voler ser a centenars. L'esclerosi múltiple és la malaltia més comuna del sistema nerviós central després de l'epilèpsia. No afecta la capacitat intel·lectual ni és mortal, però provoca descoordinació, paràlisi muscular i altres efectes. Actualment encara és incurable. L'objectiu de conscienciar ha de ser un objectiu que ha de ser una de més D, no una en lloc D, perquè nosaltres el que necessitem són diners per poder assolir els nostres objectius, que són fer aquesta malaltia més suportable a través dels centres de rehabilitació que tenim. En tenim un d'important a Barcelona, amb 3 anys d'existència, i ara estem ja començant a donar servei a Girona, i això hem d'anar ampliant. I aquí esperem que es donin els objectius, que per un costat recaudem diners que ens ajudin i per l'altre la conscienciació de la gent també avanci davant el fet d'estar dintre un acte tan notable. És un somni veure que la gent ha respost, que comencem a veure a tot arreu del llac, a tots els racons comença a haver-hi gent que justament es van emplenant totes aquelles zones que en un principi quedaven buides, doncs sempre ja es van veient que realment es fa la rotllana. I això, que en un principi alguns se'ns podien riure de que no ho aconseguiria, doncs és maco i és emocionant veure que la gent està responent i que ho aconseguirem. Ho hem aconseguit. Eren exactament 2:03 sols 3 minuts després de l'hora prevista, quan el flabiolaire de la cobla marcava l'introit de la primera sardana, Sardanes al Casino de Martirià Font. 14.131 persones es tonaven les mans. Gràcies, perquè jo ja m'ho esperava. Quan algú dubtava de què no es podria aconseguir, jo sempre vaig dir 7.000, si convé 14.000. I si convé, si un altre any, quan en Manel faci 100 anys, llavors ens proposarem no fer una rotllana, fer-ne dues. Doncs, per tant, amb el foment de la sardana davant i el seu president i el seu equip que l'ajuda, es aconseguirà el que ells vulguin. Per tant, a tots, moltes gràcies i per molts anys. Gràcies.
jo crec que s'està complint l'il·lusió d'un somni en aquests moments. A tots us agraeixo molt la vostra vinguda aquí en aquesta sardana, en aquesta immensa sardana, que suposo que serà la sardana de molts anys. També vull donar les més expressives gràcies per l'atenció que han tingut al foment de la sardana. Vull dir que el que han fet per nosaltres, aquest homenatge, us dono les gràcies a tots per l'admiració a la modesta obra que hàgim pogut fer. I jo crec que aquesta admiració que pugueu tenir per la nostra obra no és solament una admiració, sinó una estimació. I jo també us estimo a vosaltres. Moltes gràcies. Molt bé, que maco. Després de la ballada, una emoció flotant sobre l'estany. En Martirià va ballar les dues sardanes, en Manel, les tirades finals del somni. Després, els participants van passar pel Parc de la Draga a recollir diferents obsequis, encara que el millor regal ja l'havien assaborit, fer realitat el somni. És a dir, ballar amb un aplec és anar a ballar, doncs, i aquí és una cosa totalment diferent. És a dir, a veure, serà possible? 7.000 persones es necessiten, i hem vist que s'han ultrapassat de sobres, o sigui que ballàvem així encongits, de manera que 10 o 12.000, el que ha dit la ràdio d'Anyoles, segur que s'ha aconseguit. És una cosa totalment diferent, molt emotiva, i sembla que, doncs, bueno, que algú té la sardana encara de viu, no? Una emoció molt especial perquè tenia que l'homenatjat era el meu cosí germà, i per tant m'han vingut molts records de la infantesa perquè hem jugat molt, i quan hem vist que tots dos doncs, ara ens trobàvem aquí amb aquesta situació m'ha agradat molt i molt i molt. He ballat amb la sardana. Com feia? Què? Xica els braços. No l'oblidarem pas mai una cosa d'aquestes. És molt maco, ha sigut una cosa que es pensaven que hi hauria molt poca gent i s'ha tingut de fer moltes coses per poder ballar-les tots agafats, perquè si no t'agafes això no té gràcia. La festa va continuar amb un sopar-concert al pavelló de la Draga, amb la cobla La Principal de la Bisbal i la Polifònica de Porreig, que van presentar Jaume Nonell i Ruth Martínez. Puigferrer i Martirià Fontcoll com a grans protagonistes. A més de sentir la seva música, veurem les seves imatges i, naturalment, sentirem les seves paraules. En Manel Saderra va dirigir la seva emotiva sardana L'últim adéu, interpretada aquella nit a la memòria de 3 grans amics traspassats, Eugeni Molero, Francesc Soler i Mas i Rafael Angelats. L'últim adéu de Manel Saderra Puigferrer i la Principal de la Bisbal. Martirià Font va dirigir l'estrena de la seva primera obra per a cobla, Reminiscències.
La música va reblar el clau d'una jornada profundament emotiva. Veure des d'una banda de l'estany l'altra banda de l'estany com la gent ballava, i a la distància és considerable, però n'hi havia molta i es veia, tot això produeix una emoció especial, molt més enllà, molt més profunda, evidentment, que l'emoció que dona ballar la mateixa sardana en unes altres circumstàncies. La sardana va demostrar la seva vitalitat el 4 de juliol a Banyoles. El Foment de la Sardana de Banyoles, creat el 1932 i que s'ha destacat per la potenciació de la cobla com a conjunt musical i la qualitat de les seves convocatòries, va demostrar una altra vegada la seva capacitat de fer pinya. Realment hem quedat sorpresos i crec que no podem demanar gaire res més, i quan sents aquesta música ja està tot dit. L'estany que s'acosta i canta frisaments enlluernats, frisaments enlluernats, enlluernats, enlluernats. Banyoles per l'amor.